El toc de queda ha modificat els horaris de l'activitat cultural a Olot, tot i que, segons la normativa, els equipaments culturals poden obrir fins a les 10 de la nit i els seus usuaris tenen una hora més de marge per arribar a casa. Olot Cultura ha decidit avançar a l'inici d'alguns espectacles mentre duri el confinament nocturn. Totes les arts escèniques, per tant teatre i dansa, començaran a 7:45 del vespre, perquè això ens doni temps a acabar tranquil·lament i poder tornar a casa sense haver de córrer ni presses. Pensem que si fins ara totes les normatives han estat generoses amb la cultura, per com a bé essencial i que la cultura és segura, nosaltres també ara hem de contribuir i, per tant, intentar que a les 10 del vespre tothom pugui ser a casa seva. Les primeres activitats afectades per la mesura són les obres de teatre Monrou la Mar aquest divendres i també el Pare de la Núvia i Tierras del Sud, que començaran una hora i mitja abans del previst. Aquelles persones que no puguin assistir-hi pel canvi d'horari poden enviar un correu a taquilla@olot.cat per sol·licitar la devolució de l'entrada.